Al tret de sortida. Clar. Vale, sí. Pensaves que era això. No sé, nen, pots fer allò? No ho sé. Xuleándole a un taxi. Vinga, va, vinga. Vinga, fes la per sortida. Pa! No. Has vist, no? 100 metres... ¡Está hecho daño! 100 metres en 8 segons. Rècord olímpic. Mira, un altre. Fes el disparo. Va, ràpid. Ah! Què és això? 200. Va. Agua. Ara, has vist, no? Però... I el més fort és que el tio està suant, eh? Diu que des de l'Infort Christi, que ningú feia els 200 metres, Sí. que és una mica rotllo disfunció erèctil, Sí. amb 15 segons.